Albert Einstein va néixer a Ulm, Alemanya, l'any 1879. Als 12 anys ja coneixia la geometria euclidiana i es va graduar a l'Escola Politècnica Federal de Zuric l'any 1900, en matemàtiques i física. Llavors va començar els seus primers estudis teòrics, amb tres articles importants. El primer explica l'efecte fotoelèctric, el segon presenta la teoria de la relativitat i el darrer explica el moviment brownià. L'any 1921 va guanyar el Premi Nobel de Física. Einstein va morir a Princeton, als Estats Units, l'any 1955. Segons Isaac Newton, l'espai sobre el qual es trobaven els cossos celestes era pla. Per tant, si el Sol desapareixia, els planetes sortirien de la seva òrbita immediatament. Això va ser acceptat durant 250 anys fins que va arribar Einstein amb la seva nova teoria gravitatòria en la relativitat general. Aquesta nova concepció de la gravetat establia que l'espai no era llis i inalterable. Aquest es podia corbar en funció de la massa d'un cos. Això significava que, si repetim la catàstrofe còsmica anterior en la qual explotava el Sol, segons la gravetat d'Einstein, els planetes trigarien 8 minuts en sortir de la seva òrbita. Això demostrava que la gravetat es propaga a la mateixa velocitat que la llum i, per tant, la seva acció no és immediata.